Moltes gràcies per atendre l'entrevista a la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Vostè és investigador CSIC, treballa al CREAF i des de ben jove ha tingut un reconeixement molt ampli pels seus coneixements dintre de la comunitat internacional. Si parléssim de fa 30 anys, vostè ja tenia premis internacionals molt importants, premis de la NASA, del Ministeri del Japó, del Premi Nacional de Recerca a Catalunya, que dona la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, i un que estic segur que li és emocionalment molt important, que és el distingit i exigent Premi Ramon Margalef d'Ecologia. Però, tot i així, vostè ha continuat a un primer nivell treballant de forma molt intensa, i això requereix unes condicions internes i externes. Internes d'exigència personal, de no perdre el ritme, de ser molt treballador, i externes de ser molt compromès amb la societat, de voler continuar aportant coses que vostè creu que són determinants per l'espècie humana. D'on li surt aquesta energia? Caram, quina primera pregunta que em fas. Surt de la curiositat extrema que em causa veure com funciona la vida, com funciona tot, fins i tot especialment la vida en aquest planeta, i des dels bacteris fins als elefants, però aquí, entremig, hi ha els humans, i els humans ens sorprèn com encara funcionem sense col·lapsar. O sigui que hi ha una curiositat innata en tots aquests temes, de conèixer com funciona la vida, com es manté, com evoluciona, que jo crec que és innegable i és consustancial a la condició humana. I per la mateixa raó, com una espècie més i com un individu més d'una espècie, sempre hi ha aquest egoisme propi que ens permet evolucionar, però hi ha aquest aspecte que és social i consustancial al fet d'evolucionar com una espècie com la nostra, i per tant m'interessa moltíssim el que els hi passa a tots els meus companys d'espècie. I aleshores fa que la curiositat i l'interès per als companys d'espècie fan que tingui aquest tipus d'activitat de recerca, que és com molts dels meus companys, simplement que jo tinc la sort de que s'ha reconegut molt més que els altres, perquè hi ha molta gent en el món de la recerca que s'hi dediquen tant com jo, i que la gaudeixen i la pateixen en certes vegades tant com jo. Però penseu que la ciència i fer recerca és quelcom com un privilegi extraordinari. Nosaltres, per exemple, aquí a Catalunya i a l'estat espanyol, i fins i tot a Europa encara, no tenim tots els recursos que requeriríem per fer una recerca com la que es mereix la nostra espècie en aquest planeta, especialment amb els problemes que cada vegada tenim, que estem creant com a conseqüència de que creixem en població i en ús de recursos, que suposo que seran qüestions que tratarem aquí. Però no deixa de ser un privilegi enorme poder seguir sent curiós i poder seguir interaccionant amb els companys de feina i amb la societat. O sigui que només puc ser feliç, i a més això és qui se n'adoni i qui tingui aquest privilegi us ho dirà. O sigui que vostè, el seu combustible és clarament la curiositat i el compromís amb l'espècie. Sí, amb els companys, sí, exacte. I vostè ha obert moltes finestres aquí. Una de les coses que m'acaba de dir és la vida a la Terra. Sí, és a dir, vostè creu que la vida pot tenir orígens extraplanetaris i que la vida es desenvolupa a la Terra perquè es donen unes condicions determinades que fa que aflori? I deixi'm que li doni una volta amb això. Sens dubte, el principal repte que té la humanitat en aquests moments sobre la taula és el canvi climàtic i el canvi global que això significa. La vida no desapareixerà pas de la Terra, perquè la vida és molt resistent i s'expressarà d'una manera o d'una altra, però potser l'espècie humana sí que pot patir molt amb el canvi climàtic. I tant, sí. De fet, gran part de la recerca que fem va lligada a interpretar què està passant en aquests moments de canvi global, que no és només el canvi climàtic,
que de totes maneres aquesta emergència climàtica segurament és el canvi més evident i més important o més substancial que estem vivint en aquest planeta, però també hi ha el canvi d'usos de la terra, és importantíssim, del sol, vull dir. Per exemple, només cal mirar el mapa de Catalunya i el que hem passat els últims 50 anys, però si mirem el dels boscos tropicals, o si ens anem a Borneo, o si ens anem a Sibèria, aquests canvis en les cobertes vegetals del món, això està canviant el funcionament global del planeta. No és només canvi climàtic, canvi de cobertes, és també, per exemple, l'ús de recursos que fem i el rebuig que es genera, per exemple, la contaminació, és un altre dels grans canvis. I a més en tenim altres, deixa'm dir-te un altre que passa molt desapercebut, com que parlem de la vida i parlem de la nostra espècie, però la nostra espècie, fixa't que hi ha en Dawkins i aquests savis, grans pensadors, diuen que som simplement el taxi, l'autobús dels microorganismes que portem incorporats, que ens fan servir com un mecanisme de transport. Doncs els microorganismes estan canviant d'una manera tan accelerada en aquests moments i ens n'adonem tan poc que aquest és un altre dels grans canvis ambientals globals dels que hauríem de ser conscients. N'hem estat una mica ara, perquè ha tingut aquest fenomen de la Covid, però és que ja feia temps que això es veia, que el microbioma està canviant moltíssim. En aquests estudis que fem globals, per exemple, estudiem els sediments dels rius, els sòls agrícoles, els sòls forestals, l'aire i les aigües, i el que veiem, a part de veure els contaminants, a part de veure com funciona el cicle del carboni, nitrogen, fòsfor, que són les coses, els temes més clàssics que hem treballat i que són molt importants, un que hem incorporat darrerament és com ha canviat el microbioma. El microbioma ha canviat i trobem, per exemple, cada vegada hi ha el microbioma del tracte digestiu d'humans, vaques, porcs i pollastres està canviant el microbioma de molt d'aquests indrets. O, per exemple, coses tan espectaculars com que no és només els bacteris, les arquees, els fongs que canvien. És que fins i tot els virus, que ara ho hem viscut intensament, però fins i tot ADN lliure. I, per exemple, l'ADN de resistència als antibiòtics el trobem a indrets inversemblants. És a dir que fixa't que estic dient canvi climàtic, canvi de cobertes, biodiversitat, que inclou aquest canvi del microbioma que no seguíem tant, residus, tipus contaminants. Estem canviant molt acceleradament, fem bullir molt l'olla en aquest planeta i això, clar, és un experiment extraordinari que des del punt de vista acadèmic fred és interessantíssim d'estudiar. Des del punt de vista aquest de compromís amb la societat i amb l'espècie i amb els companys és quelcom de preocupant, que és el que ens fa sortir i parlar, per exemple, tot en la mesura del possible, perquè no es pot fer tot, no es pot tocar la campana repicant el processor, però intentem és arribar als gestors internacionals, a les Nacions Unides, a totes aquestes entitats, per transmetre'ls que hi ha aquest canvi que és preocupant tant per als humans com per als altres organismes d'aquest planeta. Per tant, vostè és un defensor de que efectivament estem en una etapa que se li pot dir antropocè. És a dir, que la intervenció humana sobre el planeta ha generat uns canvis notoris i que la durabilitat d'aquests canvis, que podríem dir que el seu origen seria la revolució industrial, han començat a notar-se en el mateix funcionament del planeta. I un dels aspectes més destacats, efectivament, són els diferents gasos que emetem com a contaminants en l'atmosfera i els efectes que això tenen. I n'hi ha un d'especial que és el que això significa d'augment de la temperatura mitjana i els canvis en tots els ecosistemes que això comporta. Quan es mira una mica com es pot mirar de fixar el CO2 per un costat i de disminuir les emissions per l'altre, veiem que, en principi, i podríem dir que lògicament, es tenia confiança en que hi hagués una bona part d'aquestes emissions de CO2 que es fossin absorbits pel creixement dels que fan la fotosíntesi, dels autòtrofes. I es va veure que, efectivament, a finals del segle passat, principis d'aquest, hi havia un creixement de la part vegetal que tenia més capacitat d'absorció d'aquest CO2. Però de seguida
vida es va veure també que havia arribat a un cert límit o que la capacitat d'absorbir havia arribat a una situació d'estrès que difícilment podia continuar absorbint l'increment de CO2. I això ha tingut moltes conseqüències. Ha tingut conseqüències a través de la cobertura vegetal, dels ecosistemes, dels sols, de l'acidificació de l'aigua. En quin moment ens trobem i com es pot resoldre això? Això és un tema molt, molt interessant. De fet, és una de les ninetes dels nostres ulls. El paper que juga la biosfera en aquest fenomen del canvi climàtic que tant ens preocupa. I en efecte, ho has explicat molt bé. A finals del segle passat i a principis d'aquest ens vam adonar que la Terra s'estava enverdint, per exemple, com a conseqüència del que acabes d'explicar, com a conseqüència que havíem fertilitzat la Terra amb més diòxid de carboni. Un altre fenomen que no n'hem parlat i que és també molt important és que també fertilitzem amb nitrogen. Des de Haber-Bosch, que vam inventar aquesta reacció que ens permet gaudir de molts més nitrats i fertilitzants i va permetre la revolució verda i ens permet alimentar aquesta gran població mundial d'humans, però té com a conseqüència això, més la combustió que fem contínuament de materials fòssils, que com que hi ha nitrogen i oxigen a l'atmosfera genera també òxids de nitrogen, és a dir, estem fertilitzant també amb nitrogen. Per tant, hi havia molt més diòxid de carboni, molt més nitrogen, i a més hi havia espai a molts llocs per créixer de la vegetació, i aquest planeta s'ha enverdit. Ho hem vist des dels satèl·lits, que és una altra de les grans eines, perquè un altre dels factors que ha permès que avancéssim, com hem avançat en el coneixement d'aquest planeta i de la vida, ha estat els grans avenços tecnològics. Ara me n'aniria, però torno allà mateix. Per exemple, un d'ells és la teledetecció amb satèl·lits i sensors satelitals. Però una de les coses que més se li reconeix al col·lectiu d'investigadors del món és que vostè ha estat capaç d'establir noves metodologies per la mesura de diferents elements que han vingut per quedar-se, que es diu, que ara les utilitza tothom. I això no és gens fàcil de fer. És que m'encanta el que podríem parlar hores, perquè, per exemple, clar, és una altra de les coses que és molt interessant perquè avancem i gaudim i avancem i siguem eficients, és aquesta interacció de les diferents disciplines de la ciència. En soc un fervent usuari i, a més, un fervent defensor. Però t'estava dient, per exemple, que no només els sensors satelitals, hem parlat ara de la genòmica fa un moment, però tot això ens ha mostrat, deia, que estàvem fertilitzant la Terra amb diòxid de carboni i amb nitrogen, i com a conseqüència d'això hem vist que la Terra s'estava enverdint. I hem dit, caram, això és fantàstic, perquè, com molt bé has dit, això ha augmentat la captació de carboni i de diòxid de carboni i, per tant, ha permès que n'hi hagi menys del que hi hauria si no hagués estat per aquesta acció i, per tant, ha permès que no ens hàgim escalfat tant com ens hauríem escalfat. I aleshores érem molt optimistes, això ho incorporem en els models, però, com molt bé has explicat, un dels treballs que hem fet, per exemple, aquí en el CREAF, o dirigits des d'aquí, amb una col·laboració amb recercadors d'arreu del món, molts d'ells xinesos, és veure que arriba un moment en què això té un límit perquè, clar, arriba un moment o que et queda sense espai o que no tens altres nutrients, perquè podem tenir nitrogen i carboni, però el fòsfor, que és un element essencial per la vida, està lligat a la Terra i hi ha el que hi ha. I, per tant, no augmenta en la mateixa proporció que estem augmentant el carboni, la disponibilitat de carboni i la disponibilitat de nitrogen. I, per tant, arriba un moment que si vol molt nitrogen que tinguis, si no tens fòsfor, no en tens per fer el teu DNA, no en tens per fer els teus teixits, les teves membranes, i aleshores allò no creix més. Però, a més, fins i tot que l'altra cosa que també has esmentat és el canvi climàtic. I el canvi climàtic a moltes regions del món es tradueix en més aridesa. Més aridesa vol dir menys disponibilitat hídrica. I si no hi ha aigua, no creixen les plantes. I a més, fins i tot deixen dir-te la temperatura, perquè la temperatura, si creix per sobre de l'òptim, també crea un problema, per exemple, als tròpics. De manera que el que estem veient és que quelcom molt important, que és que l'augment que hi ha hagut en la captació de carboni ara ha baixat de velocitat,
cada vegada és menys, creix a una velocitat menor, de manera que hem de reformular els models previstos de canvi climàtic, de cicle del carboni previ i canvi climàtic després, d'una manera menys optimista. I, per tant, ens força a tornar a cridar de nou això que et deia, sortir i avisar la societat vigilem que aquesta emergència climàtica és molt sèria i que potser, si no aturem, si no comencem a fer una descarbonització realment important, o fins i tot, si no trobem la manera d'absorbir més diòxid de carboni, tenim un problema lligat a un augment progressiu de la temperatura. I no només progressiu, sinó que un augment progressiu, la campana de Gauss es desplaça a la dreta, el que augmenta més en proporció són els extrems. I els extrems són els que ens creen tots aquests problemes. I, a més, des del punt de vista econòmic, perdona que m'hagi tant, però és que des del punt de vista econòmic té tot el sentit actuar ja des d'ara, perquè les pèrdues comparades amb el que costa arreglar això són molt superiors, no només pèrdues econòmiques per la gent que només, o que tingui això com a primer objectiu, però les pèrdues humanes, socials i de tot tipus que ens preocupen especialment, perquè a més quasi sempre perden, ara que parlem, que se me'n va al cap quan dic socials, un altre darrere de tots aquests grans problemes que tenim, darrere de tot hi ha bàsicament la pobresa i la manca d'educació, que estan en la base de que augmenti la població. Per exemple, la manca d'educació, aquestes noies en aquests països que col·laborem, d'Àfrica, per exemple, i d'altres indrets, que als 11 o 12 anys, en lloc de deixar-les a l'escola i que es vagin educant, se'ls atreu de l'escola i se'ls porta a les cases perquè comencin a criar nens i a portar llenya a les cases, per tant, augmenten també la població mundial, que és una cosa políticament correcta parlar de que hi ha molta gent al món, però és la base d'això, la base és que són molts i l'altra base és que fem un ús molt poc racional dels recursos, perquè tenim d'alguna manera incorporat a la nostra mentalitat que els recursos d'aquest planeta són il·limitats. I és que només des d'aquests satèl·lits dels que parlàvem, mirant-los des d'allà, mires la Terra i el veus tan petit, tan vulnerable, que si ho tinguéssim alguna vegada, ho he dit això amb els amics, si tinguéssim tots un pòster de la Terra i el veiéssim cada dia, ens adonaríem que hauríem de reconsiderar l'ús que fem d'aquest planeta, hauríem de reconsiderar el tipus de vida que portem i hauríem de reconsiderar els models econòmics i socials. Efectivament, jo crec que cada vegada més la població en general és sensible, se n'adona que això del canvi climàtic és veritat i que hi ha una emergència climàtica. I això ha portat a que tinguem unes grans definicions, uns marcs molt amplis d'activitat que algunes vegades han sortit de les Nacions Unides, per exemple, amb l'Agenda 2030, on hi ha les ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, molts dels quals són de caràcter ambiental, però també social i també econòmic. A principi, justament, de l'aprovació d'aquesta agenda del 2015, es va també arribar a un acord que, Déu-n'hi-do, dels acords de París, en el que es fixava uns objectius per al desenvolupament sostenible. També a nivell local, a nivell europeu, s'ha fet un Green Deal que també té un nivell d'exigència que és força alt. A Catalunya es té legislació des de fa temps ja a l'entorn d'aquests àmbits i molt recentment l'Estat ha aprovat una llei també vinculada als temes de canvi climàtic. Però tenim aquest marc. Però sembla com si aquest marc, que de manera políticament correcta quasi bé tothom, no tothom, però quasi bé tothom comparteix, sembla com si no avancés. I, en canvi, sempre que escoltes a científics i a científiques que es dediquen a aquest camp, fan consideracions que van més enllà també del que pot ser el canvi climàtic estrictament i ho porten en el camp del canvi global. Totes aquestes resistències, que estan bàsicament generades per l'economia, en la que diuen, bueno, sí, potser sí, però això ho hem de mesurar bé perquè si no això podria tenir uns costos molt grans sobre el nostre territori, però alhora el que diuen tots els científics que treballen amb això és no, si la conseqüència econòmica la tindrà si no ho fem, no? Això com es desencalla? Com es pot convèncer en els negacionistes que no tenen cap suport científic al darrere, però que poden generar que hi hagi un canvi global a doble velocitat?
És a dir, que hi hagin alguns països, principalment els europeus, no només, que aprofitin, per exemple, la pandèmia de la Covid o la sortida de la pandèmia de la Covid per fer un canvi i que en canvi hi hagi molta part de la resta del món que no el faci. Encara que hi hagués una part significativa dels països del planeta que fessin el canvi, es pot fer un canvi parcial sobre un tema global? Un canvi global requereix una resposta global, com per exemple ho estem veient ara amb la Covid, ho tenim molt clar, però jo soc partidari de que comencem per allà on tenim més possibilitats, que som els països rics. Per tant, és a dir, tota gran caminada s'ha de fer amb un primer pas. O sigui que aquests primers passos, que es definim molt bé, tant d'Europa com fins i tot de les Nacions Unides, que intenten, o com de Catalunya, o fins i tot l'estat espanyol, que també té una llei interessant, són primers passes que es veuen des de la nostra comunitat com bones. Però costa d'implementar-les. Sí, però és que, clar, és que això sempre estem mirant a curt termini, ens comportem, com dèiem al principi, com una espècie animal que som. Molt sovint ens considerem molt racionals, però no en som, perquè busquem el benefici immediat. Quan ens hem comportat ara d'aquesta manera tan sàvia, que trobant les vacunes i de més, en només un any, només ha estat perquè, clar, això ho veiem immediat, en quan no som capaços de pensar a mig termini, a llarg termini. I a més entenc que és difícil pels polítics, però és que si algú ho fes, li agrairíem, a la societat li agrairia molt. I és difícil, però és que a més pels negacionistes és que simplement han de fer els càlculs i han de veure, per exemple, els que basen només en termes econòmics, han de veure el balanç econòmic i les pèrdues i els problemes que genera tots aquests fenòmens extrems i aquest escalfament i els fenòmens extrems associats, comparat amb totes les estratègies i polítiques i gestions per mitigar o per minvar i mitigar el canvi climàtic. I fins i tot després per adaptar-se, ja en parlarem, perquè això pinta que ens haurem de preocupar molt de l'adaptació, de la resiliència. Però pel que em deies, tant de bo quan em veus que algun país comença. I, per exemple, Europa està anant bé, però de vegades hi ha informes contradictoris. Per exemple, la cancellera Merkel, que és molt trempada, a mi em sembla, i molt honesta, algunes vegades té alguns consellers ambientals que de vegades sorprenen. En canvi, la llei europea, la llei catalana van pel bon camí. I és que, a més, és que hi sortirem guanyant, fins i tot des del punt de vista per la gent, repeteixo, que no és el meu cas, perquè jo crec que tenen uns interessos econòmics, de treure beneficis econòmics immediats, és que fins i tot hi ha mercat per això. A mi em crida molt l'atenció que hi ha hagut una certa concordança entre els països negacionistes del canvi climàtic i negacionistes de la Covid. És a dir, en el moment que es produeix, per exemple, la sortida dels Estats Units amb el president Trump, i el Trump era negacionista. Els brasilers es posen també una mica de gairell davant dels temes del canvi climàtic i també són negacionistes de la Covid. Clar, a vegades, en un efecte tan global en el que l'espècie és una i el planeta és un, si hi ha alguns que fan uns esforços que costa molt, que es tradueixin sobre el conjunt de la biosfera, però n'hi ha d'altres que no en fan ni cas i continuen comportant-se de manera que ara sabem que és irresponsable, clar, sembla com si s'hagués de neutralitzar això, no? I hauríem de trobar una fórmula, i tu que saps tantes coses ens ho podries apuntar, de com es pot convèncer de que efectivament és una emergència no només climàtica, sinó també social i econòmica per l'espècie humana intervenir sobre aquestes qüestions. Les dades científiques són aclaparadores, l'evidència és tan gran que negar-ho només ho negues des del punt de vista aquest psicològic, social estrany de líders com en Trump, en Bolsonaro. Però en Trump de moment ja
no hi és, i el Bolsonaro no crec que el vulguin. Els brasileiros que nosaltres tratem estan espantats de les malifetes que fa a la selva, per exemple, tropical, que és on treballem nosaltres, però qui diu la selva tropical, que ens importa moltíssim a nosaltres i creiem que és fonamental pel benestar mundial, però tothom, en canvi, té clar que no s'ha comportat com correspondria amb la Covid. I això, el temps ens donarà la raó. Mentrestant, fan aquestes maleses, però pensa que això és molt difícil de canviar, tot i que haurem de canviar perquè és que són les lleis de la termodinàmica. Al final la vida es basa en les dues lleis de la termodinàmica i de la matèria, i simplement hi ha una quarta llei, que seria aquesta lligada, per cert, amb el professor Margalef, que va ser professor teu i meu, i que és com tota aquesta matèria amb l'ús d'aquesta energia acaba traduint-se en una incorporació d'informació. I aquesta informació en el sentit d'estructura i funcionament. I això aplicat a la política i a la gestió social segurament seria ben interessant per mirar primer d'interpretar-la i segon de buscar-hi solucions a aquest problema que dius. Jo no sóc expert en tots aquests temes, però hauríem de ser conscients de quan important és la física i la biologia en la sociologia i en la política i en l'economia, perquè de fet estan tots molt lligats. És a dir, no tinc solució a això que em dius, però com a mínim, com a investigadors, el que sí podem dir i el que podem proporcionar són evidències molt, molt i molt clares. No es pot ser negacionista del canvi climàtic, perquè és que només has de mirar les dades que tenim meteorològiques, només has de mirar les dades dels satèl·lits, només has de mirar les dades dels registres dels arbres, dels forestals, només has de mirar les dades de les torres que mesuren intercanvis de gasos en els boscos i en els conreus, només has de mirar fins i tot aquestes altes torres que hi ha en diferents indrets dels diferents continents i a la mar, i allà no hi ha cap dubte de que aquest planeta s'està escalfant, i no hi ha cap dubte de que quan s'escalfa és com fer bullir un pot, hi ha molta més energia, i hi ha llocs on es tradueix en fenòmens com aquest estiu, que teníem molts ciclons i molts huracans, i altres que no hi plou, hi ha una sequera important, i aleshores totes aquestes evidències tan grans haurien de fer pensar que hem d'evitar-ho en la mesura del possible, perquè és que si no, no són només grans pèrdues econòmiques, és que són problemes socials enormes, que deriven fins i tot, clar, en problemes de guerres i de més, o fins i tot aquesta immigració, aquest desastre que tenim, que deixem morir la gent que ve de l'Àfrica, venen de l'Àfrica perquè molts d'ells venen de zones on tenen problemes de sequera accentuats, i a més, i això lliga amb això que hem parlat abans, és que tot està tan interlligat, és que és fantàstic. Em preguntaves com és que no. Clar, és que estem enamorats del que estudiem perquè hi ha la màgia, això és màgic, la vida, si miréssim fredament, és extraordinari, però ara me n'estic anant perquè m'enamoro de la feina que fem. Però et deia que no només és això, va lligat també amb els nutrients i amb el repartiment de la riquesa. Per exemple, hem parlat del fòsfor com un dels elements que fa que ara no siguem la Terra, la biosfera, no sigui capaç d'absorbir, d'augmentar la velocitat d'absorció del diòxid de carboni. I el fòsfor també va molt lligat en quelcom tan important del que no hem parlat com és la seguretat alimentària, que va molt lligada també en tots aquests temes. I la seguretat alimentària va lligada amb l'aigua, que hi ha tots aquests problemes lligats al canvi climàtic evidents, però a més amb els fertilitzants. I, per exemple, el fosfat, tota aquesta gent que emigra cap aquí, venen de zones on els fertilitzants de fosfat són més que escassos, tenen molts problemes i per tant no tenen productivitats que podrien tenir si tinguessin els necessaris. I això, de nou, és un tema... Clar, hi ha un aspecte geopolític perquè el fòsfor aquest està en mans pràcticament només de Marroc i la Xina una miqueta. I que estigui tan mal repartit genera unes conseqüències ambientals i socials i econòmiques enormes que passen desapercebudes. Si algú pensa que els Estats Units està protegint el rei de Marroc per alguna altra raó, pot ser, però una de les raons principals és que és estratègic controlar el fòsfor, com també és estratègic calcular el potassi. I això qui ho sap són, per exemple, Israel. I si veureu, les empreses, perquè són molt llestos també, i les en aquests mercats,
doncs, tenen un gran poder, i els lobbies i els think tanks i tots aquests grups que estan a l'ombra, però que són gent que es preocupa d'aquests temes, en són conscients d'això. M'estic anant una miqueta, però és dir, tot està molt lligat. Aquest món és molt petit, estem molt interconnectats, som molts, estem molt interconnectats, i a més estem distribuïts d'una manera més especial, perquè cada vegada no n'hem parlat, però tots anem a viure a les costes i a les ciutats, amb tots els canvis que això genera de distribució de matèria i d'energia.